Rescaten en helicòpter un excursionista lesionat al camí de l'ermita de Sant Jeroni. L'afectat, un noi de 26 anys, ha patit una caiguda i s'ha lesionat el genoll. L'afectat ha donat l'alerta als serveis d'emergències a 2:45 de la tarda, informant-los que no podia prosseguir la ruta. L'equip GRAE dels bombers ha accedit al lloc i, després d'una primera assistència per immobilitzar-li la cama, l'han extret de la zona amb helicòpter. Una vegada han arribat fins a l'heliostop de Collbató, una ambulància l'ha traslladat a l'Hospital de Martorell. Aquí davant veiem a l'esquerra la Porta del Diable, a l'esquerra. Qui parla anglès? I have a guy, and a man. He speaks Catalan, and he can also tell you a bit more about the location, if you want. Do you want that? Is that okay? Yes, if you want to pass this person, yes. Yeah. Okay. Great. Yes. Thanks. Bueno, Bon dia. Thanks a lot. Hola? ha penjat. Hola? It's going good. Does it not work anymore? Oh. Hòstia, Hola? Oh no. no ha penjat, ha penjat. No. Ha penjat. Hola, et sento, sí, perdona, que no et sentia. Bueno, ens hem trobat, nosaltres som 5 persones que ens hem trobat amb In aquesta the what point que ens demanaven is ajuda the way perquè el go to operatiu San Jeroni? per trucar. Yes. Is in the way to San Jeroni? Yeah. In the same. Yeah. So I passed you, and then I walked Ah, further, yes. and it was like 2 minutes that way. Vale, Sí. ok. El camí de Sant Jeroni. Vale, doncs estem a... Bueno, però on són ells? Bueno, per localitzar... Digue-li que estem al camí clàssic de Sant Jeroni. Camí clàssic de Sant Jeroni, El camí- des del monestir a Sant Jeroni, el camí nou, perdó, sí, està propera. How many time do this way? What do you mean? How many times? Like, I passed you, so I think they were 2 minutes or 3 minutes. 2 minutes? Yeah, from that point, I crossed. Ja, Estem a 3-4 minuts del noi aquest. Hola? Que no es troba bé. no, s'ha fet mal de leg, no? Ja, leg. Té mal a la cama. a la cama. You cannot walk. Sí, no pot caminar. No pot caminar, exacte. Sí. Bueno, no sé pas... Is Que ha caigut. cold? Jumper, no, com es diu això? I don't know. Maybe he. No, No l'ha vist, no l'ha vist. No ho sabem, no ho sabem. Nosaltres No, he's not. només it's not alertem really bad. perquè no estem ni tan There's sols no al costat del blood. noi. Ja, l'ha trobat. Thanks a lot. Mira, escolta, Sí. Digues, segueixo Mira. parlant en català, digues. A ver, no, català. A veure, Hola, et sento entretallada, Hi ha moments de silenci. s'ha fotut una hòstia. No sabem si s'ha caigut, Però no pot però que caminar. no pot caminar perquè té... Que el 112 és per satèl·lit, Sí. no què? Encara faràs el reportatge a l'helicòpter quan passi. No, l'helicòpter no. Qui està fotògraf? N'hi ha dos, ara. Bueno, els bombers ja pujaran. Como está en el camino, lo encontrarán seguro. Se llaman, bueno, ya els dic. Digues. Està a Montserrat. El rescat, no, però...
Sembla que hi hagi cobertura. Si que arribés l'helicòpter el veurien de puta mare. Carles. No, però protegeix. Home, aguanta una mica, eh? Aguanta, no? Però no. Jo una vegada que tenia febre i així i em van embolicar amb una manta no vaig notar res. Sou els ajudants del GRAE. Sí, Sou els ajudants del GRAE. He tornat a la infància. Sí. L'Àngel, ajudant del GRAE. Home, des d'aquí es veurà bé, eh? Sí.